Hola, lectors de Castelló Notícies. Avui tinguem en nosaltres una actriu de Castelló, que ara és notícia perquè fa poquet que s'ha estrenat una de les seues, la darrera pel·lícula, que és Sico. Avui tinguem amb nosaltres a Elena Climent. Hola, Elena. Hola. La nostra actriu de Castelló. Elena, primer que res, volíem saber més o menys lo de sempre, com han sigut els orígens d'Elena, un poquet la vocació, si has començat en l'institut, en algun curset, en el teatre amateur en la facultat, lo típic. Conta'ns, als lectors de Castelló. A veure, jo vaig començar d'una manera un poc peculiar, no? Perquè a lo millor lo normal és estudiar o haver fet alguna coseta abans, xicoteta. I després, a poc, després d'estudiar o després de fer xicotetes coses, fer alguna cosa gran. Però jo era aquella època d'Operació Triunfo, David Bisbal, David Bustamante i tots estos, ¿vale? Tot influïs. Exacte. I jo veia Operació Triunfo i deia, ai, pues està xulo això, m'agradaria estar ahí. Però jo no sabia cantar, ni sé cantar, o sigui, continua igual. I res, va eixir un càsting per a un programa que es deia Mira Mira, en Canal 9, que no sabia de què anava, perquè realment no sabia de què, simplement dient que buscaven a gent que li agradara, que fos extrovertit, que li agradara cantar, ballar, no sé què. I vaig dir, pues vaig apuntar-me. I m'he presentat al càsting. I va ser un càsting multitudinari, perquè igual que jo, moltíssima gent es presentava als càstings per l'Operació Triunfo. Total, que res, em vaig presentar i de 9.000 persones o per ahir, jo portava el número 7.332, que això no se m'oblida. De 9.000 persones o per ahir van agarrar a 16 concursants que van fer aquest programa, Mira Mira, i entre ells estava jo. Entre 9.000 persones? Entre 9.000 persones, sí, sí. I ahir tenia jo 15 anys, tindria. I res, em van agarrar, era de càmeres ocultes. Me recordo que els meus pares me diuen, però si tu no has fet mai res, on vas a fer tu canxa de càmeres ocultes? I jo deia, sí, dona igual. I res, i vaig fer el programa, vaig guanyar el programa i vaig fer una pel·lícula. I després d'això, que va ser la meva primera vegada en la tele, ja me vaig plantejar estudiar teatre. Ja de manera un poc més formal, diguem. Sí, com era encara xicoteta, encara no podia fer carrera ni res, vaig continuar els meus estudis així en el col·le, en l'institut, i vaig compaginar en l'Escola de l'Actor en València. I després, quan va tocar el moment de decidir si interpretació o una altra carrera, els meus pares me diuen, tu estudia algo segur, per si acas, encara que jo en aquest moment estava treballant d'actriu. No et dediques a la faràndula, que això no sabem. Sempre fa por, això sempre fa por. I res, però jo vaig estudiar Publicitat i Relacions Públiques, vaig fer cas als meus pares, però mai vaig deixar de costat els estudis d'interpretació. Aleshores anava un poc alternant les dues coses. Estudiava en València Interpretació i en Castelló-la Plana Publicitat i Relacions Públiques. En la Jaume I, no? En la Jaume I. La vocació sempre tira. I ahí va ser un poc els meus inicis. I el que em veig sobretot és això, que un poc has tocat tots els palos. Sí. Teatre, anuncis musicals, com Pocahontas, per exemple, que també se va estrenar en Castelló, curts i sobretot pel·lis, llargmetratges. Sí. Parla'ns un poquet d'ells, perquè així més o menys sabem, per exemple, que en 2010 vareu estrenar Error Fatal. Sí. En 2011 ja va ser, poquet a poquet va avançant, era 5 metros quadrados, que n'hi ha que recordar que estava Manuel Tejero, Elena Alterio i Gutiérrez Cava, que estem parlant d'un reparto... Sí, estava Alterio, Malena Alterio i Emilio Gutiérrez Cava, sí. Això veia, jo ja estava, després vaig estar en una agència de representació, jo tinc una representant que li diuen Pepa Torres, i ella des del, me du, a veure, ja farà 12 o 13 anys, no sé, ja molts anys, jo és que, perquè el compter. I res, i ja ella és la que me du als càstings i tal, i en aquest cas vaig fer un càsting que m'han agarrat i vaig fer aquesta pel·lícula 5 metres quadrados dirigida per Max Lemke. Ahí tinc un paper xicotet realment, perquè els protagonistes eren ells, els papers ja estaven donats, i després en actors valencians són els que completàvem el repartiment de la pel·lícula. Que parlava un poc del tema de la burbuja immobiliària, del que havien pujat els xicotes que, més o menys que 5 metres quadrats ja me diràs. Sí, parlava això un poc de lo que va passar, de la burbuja immobiliària, de la venda desmesurada de pisos i de cases, la construcció,
i després això que se feien cases hiperxicotetes i un poc parlava de lo que va passar i podríem dir que seguís passant. Que s'ha aprofitat tot i, en fi, el que també és d'actualitat els darrers dies, no anem a entrar, però vamos. Exacte. I Error Fatal? Que està dirigida per... Alberto Atsuara. Alberto Atsuara, vale, que és un director independent i tal. Parla'ns un poquet. Sí, pues a veure, Error Fatal ve d'una sèrie que se va fer per a internet. Que està basat en una sèrie. Sí, que és The Angel Business. I després d'esta sèrie el director es va quedar en ganes de fer alguna poc més gran i va fer la pel·lícula Error Fatal. És la seva primera... És la seva primera pel·lícula, su òpera prima. Val, l'òpera prima. Sí, i bé, això que has dit, una pel·lícula independent, este director fuig molt del cine comercial, fa cine d'autor totalment, i res, és una pel·lícula que va estar gravant-se durant tot un any, amb diferents actors i tal, i trata, a veure, té un tema un poc raro i difícil d'explicar, perquè és com ell és, com Alberto Atsuara, així d'especial. A veure, això ve un poc, podríem dir, no és violència de gènere, però sí que ve un poc enfocat cap al feminisme. Aleshores, és un grup de dones s'ajunten per anar o per a buscar aquells homes que han comès algun error en la seva vida, algun error cap a una dona. Ja siga que l'ha tratat mal, no sé, no diu bon comportament en aquesta persona. Elles d'alguna manera saben quedar en aquesta persona, ja en internet, la coneixen, però tot per enganyar-la. I quan la coneixen, l'enganyen, queden en ells, els adormen i es fan una operació en el taló, en una marca significativa. I un poc això seria l'arranc d'aquesta pel·lícula i com funcionaria, però és difícil d'explicar i a més no vull desvelar-te el final. Sí, no, que és, bueno, exacte, no anem ahí, però que més o menys se prenen la... La justícia por su mano. No anem a entrar més perquè si no me la perdem. Exacte. I, bueno, ara ja repetixes de nou en Atsuara, de nou una altra vegada, Psycho, que és la que s'ha estrenat fa poquet i tal. Parles un poquet de Psycho. Sí. A veure, Psycho és un llargmetratge, és un migmetratge, realment. Ni és un curt ni és un llarg. Dura uns 40 minuts, 35-40 minuts, i sempre que estiga més o menys en aquest temps se considera migmetratge. Perquè és un format un poc complicat. Entre els dos, sí, és entre els dos. De fet, és un format fet principalment per a festivals i per a un tipus de festival. A Cine Valencià hi ha un festival molt famós, que ara no m'aixirà el nom, però bueno, està previst que s'estrene en aquest festival. Ja s'ha estrenat, però que s'estrena a nivell de festivals en ICE. Bueno, pues Psycho és un migmetratge en el que només hi ha una única actriu, que sóc jo, és una... com se diu això? És un psiquiatre i jo, però el psiquiatre no és mai. És un psicoanàlisis, exacte. És un psicoanàlisis... Se sent parlar per darrere que siga i tu estàs com un divan. I jo estic com un divan, exacte. I vaig contant una història personal. És una xica que comença aparent una dona normal, però la cosa va pujant de to, no és res eròtic ni res, però conta un problema sexual que ella té. I res, és un treball del que estic molt contenta perquè a pesar d'estar jo sol i de ser molt complicat, quan se va estrenar en València en el Centre Cultural, com se diu? CCC, se diu, CCC, és que ara no m'ho dic el nom. Va tindre molt d'èxit, va agradar moltíssim a la gent, va tindre una crítica molt bona. I la veritat és que jo era el primer dia que veia el migmetratge aquell dia i els actors me tinguin molta por quan fas una cosa però no l'has vista mai. Clar, ja. I la vaig veure el dia de l'estrena, que és raro, sempre ho veig antes, però ho vaig veure el dia de l'estrena. Mira si tenia por, que no li vaig dir a ningú que anarà, perquè primer ho tinc que veure jo i després ja ho veureu. I bé, molt bé. És el teu treball més personal i és que, clar, realment no és exactament un monòleg, però, clar, tota responsabilitat recau sobre tu. Exacte, sí. Que sí que te la xugues. Me la xugué molt, massa i tot. Menys mal que baixin bé. Però bé, baixin molt bé, la veritat, i estem molt contents. Molt bé. Doncs res, anem a fer una bateria de preguntes en respostes ràpides. Anem a posar-li un xicotet aprieto a Elena. A veure. Hipòtesis. Imagina que tens l'agenda buida per a ser més
i t'ofereixen una sèrie d'ofertes laborals, no? I pues, tens que decidir A o B, val? Perquè és al mateix temps. Vale. Aleshores, imagina que al mateix temps t'ofereix pel·lícula, vale? Protagonista, Almodóvar o Woody Allen. Mare de Déu. A veure, Pots raonar la pregunta perquè entenc que és un poc... no puc triar les dos, de veres? Pues crec que triaria... Pots esperar les pròximes. Vale. Mira, perquè el meu nivell d'inglès ara mateix no està com per a fer una pel·li en Woody Allen, triaria Almodóvar, però només per això. D'acord, Almodóvar, ja tinc la resposta. Almodóvar. Segona, el mateix. Possibilitats. Santiago Segura, protagonista d'un futur Torrente X, o Carles Alberola en paper protagonista, en valencià. Mira, me ve molt bé dir-ho. Com en Carles Alberola ja ha treballat, treballaria amb Torrente per provar un altre director, no? Pa Torrente, molt bé. No, molt bé, anem. Pues espera que està bona, perquè aquesta li està pegant. Dos opcions més, ¿vale? Sí. Que seria paper protagonista en una pel·li espanyola, tu series la protagonista, sí. Rosana Pastor estaria de secundària, sí. I seria un paper que tot el món està dient que està predestinat clarament al Goya de 2021. L'altra opció és Estats Units, en anglès, òbviament, un paper independent, actriu de reparto, dos frases, ¿vale? En un paper independent, i estaries una actriu poc coneguda, Meryl Streep. Clarament la A. Pel·li espanyola en... Tirem per Espanya. Per Goya, clar. Bueno, ho hem posat així, però almenys ho hem posat així fàcil. Sí, molt bé. Pues així tingueu a Helena Climent, així és Helena Climent. Sí. I també voldríem saber, sobretot per a algun xiquet, alguna xiqueta o inclús més majores que t'estan veient i que volien dir jo vull fer exactament el que està fent Helena Climent. Quin consell els donaries? O què consells els diries perquè no ho feren? No, perquè no ho feren, no. Què no deurien fer? Que no o que sí? Els dos. Ah, val. El que tu consideres. A veure, què haurien de fer és preparar-se, estudiar, saber que el món de l'actor i de l'actriu no és només allò bonic que veuen, que la gent se pensa que els actors visquem ahí en un món rodejat de diners, en un món de luxes, i és mentira, no. Això és la punta de l'iceberg. Si vull ser actors, penseu que és una vida molt sacrificada, on és molt complicat tindre una seguida de faena, i que totes les faenes se paguen com toca. És molt difícil viure d'això, és superdifícil. O sigui que el meu missatge seria que s'estudien, que preparen i que si realment volen ser actors, que se'n vagin allà on faci falta i que facin milions de càstings, que no tiren mai la toalla si es diuen que no, perquè el no és habitual. I res més, que és molt bonica també la professió i sobretot que tingui molta il·lusió per continuar i ja està. I que no facin deixar-se arrastrar per gent que no val la pena, no sé, creure que és el que he comentat antes, creure que el món de l'actor és un altre tipus de cosa que és mentira. I res més, que algun dia arriben a ser superfamosos que no deixen de ser la persona que eren abans, i ja està. Molt bé. És que d'alguna manera, clar, el que estàs dient un poquet és que el preu és no, aguantar el preu, fins que finalment... Sí. Però algo n'hi ha que ens fascina a tots, perquè ja sabem que des de la Grècia clàssica, l'histrión, hasta els còmics, sempre n'hi ha actors i actrius, per algo serà. Sí. Ai, que això quan te pica el bitxet de la interpretació, ahí ja no te salta. Doncs molt bé, Helena Climent, moltes gràcies per estar en els lectors de Castelló Notícies i esperem que sí que ho vagi molt bé i continuï molt bona crítica. I tornarem a parlar en Helena. Gràcies a vosaltres i res, estic molt contenta d'haver participat així.